L'UPI Feina és una fira d'ocupació, però jo crec que és molt més que això i en aquests anys ja s'ha consolidat com una fira d'intercanvis, un punt de trobada entre, per una banda, els nostres estudiants a la recerca d'un lloc de treball i les empreses a la recerca d'estudiants amb talent. És una fira que fan molt poques universitats i públiques encara menys i que tingui aquests 10 anys d'història ens demostra que val molt la pena. La fira és un element, però hi ha moltes altres activitats que es fan tot l'any. Això és com un punt d'inflexió important, un punt de trobada, és una fira que pot tenir visibilitat, però cal dir que abans de la fira i després de la fira i durant tot l'any hi ha diferents activitats. Trobo que és una oportunitat molt important tant pels estudiants com per la pròpia empresa, ja que crec que aquesta situació ajuda que, es deia, els estudiants s'apropin a les empreses i preguntin els seus dubtes i a la vegada les empreses trobin doncs, estudiants potencials que estiguin interessats en estudiar, en aprendre i, és a dir, apropar-se a un sector que estan interessats. D'aquí 5 anys m'agradaria veure'm treballant en algun dels despatxos que aquí fa feina m'ha donat l'oportunitat de parlar, ja que són dels més prestigiosos de la ciutat i, per tant, seria molt realitzant poder treballar per ells. I enjoyed very much. There are a lot of talents here looking for diverse possibilities to either start their career with an internship or with a full-time position. So that's pretty interesting to see the needs of the really freshmen who are just finishing their studies. Llevamos 10 años viniendo a la feria, al foro, porque encontramos que todos los años que hemos estado asistiendo hay una calidad de los alumnos que muchos de ellos luego acaban incorporándose en nuestra firma año tras año, con lo cual consideramos que hay muy buen nivel de los estudiantes, que muchos de ellos tienen el perfil que nosotros andamos buscando para todas las áreas de servicio en lo que nosotros nos dedicamos, tanto para el despacho de abogados como para el área de auditoría o de consultoría, con lo cual es interesante seguir un poco esa relación constante con los estudiantes. Conocemos la Pompeu porque es una muy, muy buena universidad, los alumnos salen muy bien formados y bueno, pues sabemos que nuestra sede está en Madrid, pero creemos que hay mucho talento aquí y sobre todo también porque tenemos constancia de que hay carreras de biología y másters bastante enfocados a la parte sanitaria que creemos que puede tener mucha labor en nuestra empresa. El que recomanaria és que comencin a pensar ja quin tipus de professionals els agradaria ser dintre 25 anys i que comencin a encaminar les passes a la seva carrera en aquest sentit. Un cop tenen més o menys una idea o un pla de ruta definit, aleshores el primer que els recomanaria és que comencin explicant qui són o qui volen ser com a professionals, quin tipus de professional aspiren a ser i sobretot que comencin a fer networking. Thank you.